Aproximadament 3 setmanes coneixíem la notícia. El senyor Juan Antonio Mañá és el candidat a l'alcaldia pel Partit Popular de Benicarló. Un home que no és nou en el món de la política local. De fet, ha estat 12 anys en parèntesi, dedicant-se a la seva professió, però ja fa 20 anys s'havia dedicat a la política municipal i fins i tot havia estat en alcaldes anteriors regidor d'urbanisme. Avui el coneixem una miqueta més de prop, volem saber què pot aportar de nou a la política de Benicarló, evidentment en una altra etapa molt diferent a la que ja va estar, també quins són els seus principals objectius i com serà Benicarló a partir del 24 de maig. Primerament, senyor Juan Antonio Mañá, benvingut i moltes gràcies. Gràcies a vosaltres. En primer lloc, m'agradaria que si pogués, mos poguéssim parlar de tu. Penso que el diàleg és més fluid i penso que la relació és millor. Pues sí, perfectament, cap problema. I comencem, si li sembla, explicant com se li planteja com se planteja este retorn a la política, al món polític local. Pues la veritat és que m'ho plantejo com una responsabilitat i com un repte, perquè quan te planteges el tratar de fer les coses bé, pues aquí és un sentiment de responsabilitat, per lo menos. Jo així ho entenc. I aquesta responsabilitat comporta que pues, en aquest moment en què me trobo en un impàs entre el que és la relació, el treball professional que he estat desempenyant i que continuaré desempenyant, te planteges aquesta voler, com dir, fer bé les coses i sobretot tindré ara molta informació. Molta informació perquè, com has dit, porto 12 anys i estic un poc separat del que és el tema polític i em fa falta impregnar-me de tot el que fa falta saber i de tot el que fa falta fer. Jo em trobo una situació, a veure, distinta a la que se puguen trobar uns altres candidats. Per exemple, no és la mateixa situació que una situació en la que el candidat és el mateix alcalde que repeteix, no és una situació en la que el candidat és un que ja forma part de l'equip de govern, no és la situació d'un que està en l'oposició, que coneix les vicissituds diàries de lo que és el tema de la gestió municipal, però estic fent esforços adelantats per tractar d'enterar-me, perquè òbviament ja he confeccionat al seu moment un programa electoral i aquest programa, que és de grans idees, fa falta que tenen uns coneixements. No? Sobretot m'estic centrant molt en conèixer les particularitats concretes que hi ha i sobretot analitzant la gent, perquè l'important és tindre un bon equip de gestió. Penso que quan estàs en responsabilitat de govern i aspires a continuar en aquesta responsabilitat de govern, a diferència de quizás d'unes altres formacions, tens l'obligació de tratar de pensar en les millors persones que poden causar aquest projecte de gestió. I en aquesta tasca ens trobem ara. Entrem de seguida en esta qüestió més a fons. Abans, però, m'agradaria saber com se et va demanar, no? Perquè va haver ara fa uns mesos aproximadament, vam saber que l'actual alcalde, l'actual líder del Partit Popular, senyor Marcelino Domingo, no repetia com a alcalde, i aquí suposo que entra al Partit Popular i te proposen directament si vols anar com a número 1, com a candidat. Aviam, el que se va plantejar va ser que Marcelino havia manifestat la seva voluntat de no continuar i en una conversa informal amb gent, està vinculat, òbviament, al tema del partit, escolta, i tu no t'animaries? Dic, pues mira, quizás en esta etapa de la meva vida pues seria algo com pa agarrar o reprendre en il·lusió, no? I la veritat és que, pues bueno, formant part d'un despatx col·lectiu no és el mateix com fa 20 anys, quan estava pràcticament que estava a soles i se tenien que resoldre els temes més dia a dia, te permetís la possibilitat de poder optar a fer aquest altre tipus de gestió, no? En lloc d'estar fent una gestió privada, poder entrar a desenvolupar una gestió pública, que penso que és il·lusionant i a més m'agrada sempre. Diuen que la política enganxa. Jo he estat desenganxat un temps, però òbviament que penso que sí que puc corroborar que la política enganxa i de que la voluntat de gestionar coses i de gestionar-les bé és encisadora. Vull dir, m'agrada gestionar, m'agrada que les coses se facin bé i que se facin molt programades, m'agrada el que hi havia participació, penso que no tenim nosaltres
l'última paraula ni tenim la capacitat per decidir moltes vegades les coses que són més importants, i sóc un ferm partidari de que totes les coses tenen que sometre's a participació. Participació que potser no és un tipus de participació assembleària, pugui ser unes altres concepcions polítiques, sinó una participació real de gent, d'associacions, de gent que estigui implicada en cada projecte que s'ha de fer. Entenc que s'ha d'escoltar el que diuen, perquè és beneficiós per tots i a més és que favoreix la presa de decisions després, t'evites demores, t'evites errors, i penso que s'ha de fomentar moltíssim aquesta participació, i en aquesta línia és el que penso que s'ha de treballar. Ara no entrarem en edats, però mos comentava el senyor Manyà que va començar en la política fa 20 anys, quan tenia aproximadament 30, ara torna a reemprendre. S'emprèn de manera diferent, en una visió molt diferent. Tenen en compte la teva edat i tenen en compte l'època, el context en què estàvem llavors i en què estem ara. A veure, l'edat te dona mesura. Te dona mesura. Penso que la perspectiva de veure les coses temps després enriqueix molt. Penso que aquesta experiència acumulada també fa que el teu talent siga distint. M'ha fet una persona més tranquil·la. En quant als 30 anys eres més briós, ara no vol dir que no tingues les mateixes il·lusions de les coses, sinó que les veus d'una forma molt més sentada. Molt més sentada vol dir que les analitzes molt més. Tens la més facilitat, aunque les coses les tingues clares, demanar opinió. No és que te sentis que és insegur, sinó que el que ocorreix és que t'agrada sentir unes altres opinions, aunque sigui per corroborar que vas en la bona línia. No? Jo penso que l'edat és un avantatge, l'experiència d'haver estat en l'Ajuntament també, els problemes s'enfoquen d'una forma distinta, bé sigui perquè ja els has vigut i saps com pots orientar-los. La teva feina professional diària també te comporta estar complet, contínuament en problemàtica diària, inclús en administracions públiques, i saps com funciona el tema. I això t'ensenya les coses veure-les més pausadament. Més pausadament, el que no vol dir que vagis més lento en prendre les decisions, però sí analitzar-les molt més i tratar de buscar les millors solucions per a les coses. El senyor Manyà és advocat i ara comentava la qüestió de la gestió, que en definitiva un ajuntament és portar una bona gestió, en aquest cas d'un ens públic, però que segurament seria molt similar a gestionar una empresa privada o una casa, per exemple, no? Sense anar molt més lluny. Se tracta d'un tema d'administració. Jo sempre he dit que no soc polític, sempre ho he dit, no soc polític, soc més bé un gestor públic, m'agrada gestionar. I l'administració pública no deixa de ser, efectivament, com comentaves, com una família o com una empresa privada. Hi ha uns elements humans, hi ha uns elements materials, hi ha uns factors econòmics de decisió, i en definitiva el que se tracta és de gestionar. I jo sempre no me fartaré dir que soc un gestor públic. I entenc que gran part de la labor política que se fa és gestió pública. La política, penso que a nivell d'ajuntaments moltes vegades no transcendís, i si era en alguns punts no tenia ni que transcendir. Els ajuntaments tenim una problemàtica concreta, sí que és cert que per moltes coses depenem d'unes altres institucions, on allà sí que pot hi haure política, però aquí realment el que interessa és gestionar. Hi ha uns recursos, i aquests recursos hem d'optimitzar-los, hem de tractar que les inversions que se facin siguin el més fàcils de portar, i l'única forma de portar aquestes inversions és que participen en les altres administracions públiques. Sabem que estem en una època on la crisi econòmica ha comportat que se tinguin que fer retallades, òbviament, en les inversions. Me pareix també correcte que en determinades coses se facin retallades, però considero que hi ha unes altres on se tenen que fomentar també, i lucharem perquè veure que se traguen. Penso que hi ha que tindre un poc més de consciència social, i moltes vegades oblidem un poquet de lo que són inversions materials i pensar més en les persones. Jo, potser, el que parlàvem antes de l'edat, en un moment determinat, en 30 anys, pots pensar que l'ideal per un municipi és fer molta obra pública. Quizás en l'edat ara el que estic veient és que, a més de que se pugui fer inversió pública, el que no se pot fer és que se permetisquen que es creguin situacions personals que, quan veus que s'estan fent obres públiques, pareix que a l'altre no li dones ninguna importància. Penso que hi ha que canalitzar els recursos i optimitzar-los. Se poden fer totes les coses, però hi ha que decantar un poc més, que abatem més
personals, socials, hi ha gent que ho està passant verdaderament mal, no? Entonces, me pareix que seria una algo imperdonable que no se tinguera en compte que gran part d'aquests recursos hi ha que reestructurar-los, perquè el primer són les persones, no són les coses materials. Sé que no em podrà contestar gran cosa, perquè encara estem acabant una legislatura, encara s'han de buscar les persones que conformaran equips, s'està dissenyant, suposo, ja hi ha totes les línies principals, els objectius de cara a conformar el programa electoral, però pel que mos està explicant, interpreto que no serà fàcil fer la llista, perquè intentarà buscar les millors persones capacitades per a cada àrea, no? A veure, jo segurament me recordo una vegada que comentava que a mi m'agradaria ser el seleccionador nacional, no? Del Bosque, perquè tot el món te diria que sí, no? Òbviament, se trata de conformar el millor equip possible, però un equip no necessàriament que prima la capacitat dels coneixements d'un a nivell de coneixements, sinó les persones, és a dir, el sentiment d'equip comporta que jo preferisca que hi hagi gent que siga humanament bona que siga gent molt preparada tècnicament o en el nivell que se vulga. Òbviament, a diferència de, com un dia antes, d'unes altres formacions polítiques, nosaltres estem en govern i tenim la responsabilitat de continuar en aquest govern. Això és el que ens hem de plantejar, no? Per això és que rodejar-te del millor equip possible. Aviam, m'agradaria poder tindre molta gent, però estem limitats. Entonces, trates de que les àrees que tenen que atendre's estiguin ateses per les millors persones possibles. Aquestes persones millors possibles poden ser igual gent que està gestionant en l'actualitat com gent que siga nova. Lo important és que se faci un equip, perquè és que l'alcalde pot ser que, i és el que considero, és l'últim element d'aquest equip. Si hi ha un alcalde que pot ser molt bo i l'equip que té és roïn, no se funciona. Penso que qui fa gran a un alcalde en la presa de política és l'equip que té detrás. Penso que del dia a dia la política ens està demostrant que això és així. No són les cases visibles, sinó tota la tropa que està funcionant, no? I penso que aquí a qui hi ha que donar moltíssima responsabilitat i moltíssim protagonisme és als mateixos concejals. Perquè els concejals són els que en definitiva estan luchant dia a dia i l'alcalde el que ha de fer és coordinar-los, controlar-los, marcar el que són els objectius i estar comprovant que efectivament aquests objectius s'estan complint. Sense un equip que funcione com a equip és impossible portar a terme una bona gestió pública. I enfocant programa, ja sé que no podem entrar en coses concretes, cap on ha d'anar Benicarló de cara als propers anys, de cara a un futur molt, molt proper? Què és el que necessita? Què és el que li manca? Veient com s'està gestionant, com està anant en aquests últims anys, una miqueta des de la distància, podem dir també, què és el que necessita primer Benicarló? A veure, Benicarló el que necessita és animar-se. I hi ha que fomentar que la gent s'anima. Hi ha determinats temes que són clars que se tenen que portar a terme. Està el tema de que se té que tirar endavant el que és el planejament municipal. Hi ha hagut canvis normatius, per una part se mos faciliten algunes coses, per una altra part el sistema de planejament ha canviat de les últimes reformes que hi ha hagut i se permetís el que se vagi sectoritzant el que és la població. Però penso que tenim un element, un factor que és molt important, i és, per una part, el desdoblament de la 340. La 340 ha sigut l'eix vertebral que sempre ha estat cruzant Benicarló i que, a l'eliminar-se, l'altre dia comentava Javier Moliner, el president de la Diputació, la participació i la constància en pressupostos, deia d'unes primeres iniciatives perquè quan se recuperen estos trams de la carretera 340 els ajuntaments entren a participar com a mitjans de comunicació. És fonamental pel que és el tema del desenvolupament urbanístic. En segon lloc, penso que una cosa que hi ha que és molt important és la dinamització. Dinamització. La dinamització tant a nivell de desenvolupament local, però a nivell de joventut, a nivell d'ofertes de treball, a nivell de dinamització de lo que són les festes i el comerç.
Veure, és un conjunt de coses que n'hi ha que dinamitzar, però sobretot n'hi ha que ficar una gran atenció a lo que és el tema del comerç i del turisme. Estem ubicats en una zona i estem ubicats en un país que cada vegada tenim que ser més competitius en estos. I penso que n'hi ha que fomentar tot el que estigui al nostre abast per lo que és el tema del comerç i el tema del turisme, fer-lo més tecnificat, que la gent que està en aquests sectors tinguin tots els utensilis possibles que pugui donar l'Ajuntament o la Generalitat Valenciana perquè se puguen desenvolupar verdaders projectes comercials i projectes turístics. I això va lligat en algo que també sempre ho he reivindicat i que m'agradaria que se tornara una realitat, i és una comarcalització. A veure, estem en una comarca molt bona, estem en una comarca ben ubicada, que estem a la punta de la província de Castelló, però tinguem falta, i penso que hi ha que fa molta moltíssima, aquesta unió entre tres municipis que, per distintes circumstàncies, geogràficament ara deixaran d'estar un poc més lluny, que és el tema que comentem de la 340, però és que considero imprescindible que els ajuntaments de Peníscola, Benicarló i Vinaròs, independentment del color que tinguin, tenen que estar funcionant a l'unísono. Perquè hi ha moltes coses que són de conjuntura i de vertebració de les tres poblacions que tenim l'obligació de fomentar que això sigui una realitat. I penso que se tenen que fer molts esforços i no s'han fet els suficients com perquè aquesta unió entre els tres municipis funcioni. Perquè aquesta unió entre els tres municipis, junt en tota la part interior que tenim, des d'aquests punts de vista, tant turístic, com comercial, com cultural, com d'oferta, és important. Espanya s'està plantejant ja quina és la seva funció dins d'Europa. I penso que molts coincidim en que el tema turístic i el tema de servicis és fonamental. Es comencem a ficar les bases aquí. Es comencem. Però si no, quan menys units estiguéssim, més difícil serà obtindre aquests objectius. I penso que hem de fomentar, com deia, aquesta unió entre els tres municipis. És fonamental. Un dia comentant-lo Juan Bautista Juan, comentàvem, és que és necessari, en Andrés, és necessari que treballéssim a l'unísono. I penso que estem tots d'acord en que això és algo bo. Fomentem-lo. Fiquem els millors paquets que es facin i fiquem a col·laborar els ajuntaments. Precisament la unió també pot afavorir la dinamització, no? Que és el que ens comentava que era una de les prioritats. Qualsevol projecte, quan més respaldo institucional tinga i quan més gent hi ha vingut detrás, penso que se poden fer millor les coses. I se poden fer grans projectes de tot tipus, cultural, turístic, deportiu, a nivell comarcal. Se poden fer, tenim instal·lacions, tenim gent molt bona. Utilitzem-lo. Fem que aquesta part nord de la província de Castelló, que no és que estiguéssim deslligats del resto, però fem-nos valdre i ens farem valdre més si estem tots junts que si estem separats. Serà difícil en cas que hi hagués molta diversitat, ara canvio de tema, de grups polítics, segons ja van dient les enquestes i les publicacions, formar equip de govern en cas que no hi hagués majories? Que és possible que no les hi haguen, a mi, Carlo? En cert moment vaig dir que considerava impossible el que no se pogués alcançar al cos de govern. És a dir, hi ha obligació, tenim l'obligació de fer el que sigui per tindre uns pactes de govern en cas que no se tinguin majories i en cas de tindre majoria, hi ha que fer igual pactes de govern per establir quines són les bases de la legislatura. Com dir, tant si se té majoria absoluta com si no, l'equip, l'Ajuntament el formen tots els representants que hi ha a l'Ajuntament. I n'hi ha que tindre, cas que sigui l'oposició, tota la dedicació a ells perquè tot el que se faci a l'Ajuntament fent-los que siguin partíceps també. Això què vol dir? Això vol dir que han de tenir la mateixa informació que tenim nosaltres. L'accés a qualsevol tipus d'expedient. El tema de consultar les coses. Les juntes de portaveus han de funcionar com a verdaders dinamitzadors d'aquesta bona relació que és necessari que l'any vingui. Moltes vegades sentes entrevistes de ràdio o col·loquis i a vegades no m'agrada. No m'agrada. Jo entenc que n'hi ha que fer tots els esforços perquè tots els que estem dins d'un ajuntament que els objectius siguin comuns a tots i que anéssim a fer-los tots. És més,
si hi ha idees, si hi ha coses que l'oposició es planteja, són bones i són factibles fer-les, i se poden fer en el moment que se demana que se tinguin que fer, que a vegades no se poden en determinats moments, no hi ha que fer demagogia, hi ha que reconèixer que efectivament és una idea que ha plantejat una altra opció, un altre, en aquest cas, grup de l'Ajuntament, i saber reconèixer el que són els mèrits, inclús donar-los participació perquè es porten a terme. Per què no? Jo me recordo quan estava en la primera legislatura, el tema de mig ambient ho portava un regidor del bloc i no hi havia ningú problema. Jo penso que poden participar igual en el que són les responsabilitats màximes, si són projectes d'ells o idees d'ells que se poden portar a terme, perquè no se'ls poden a participació. Considero que és lo just. És més, si aquesta idea és bona i ells la poden desenvolupar, demostra que efectivament s'has desenvolupat i que se pot portar a terme. I si ho has fet i les coses surten, xapó, el primer que m'ha llevat el sombre, el primer que reconeixeré això seré jo. Teníem interès de conèixer una miqueta més del senyor Manyà, que és el cap de llista del Partit Popular de cara a les eleccions municipals a Benicarló, també de quines són les línies prioritàries, cap a on hauria d'anar Benicarló, que ara ens ho explicava també. Trem una miqueta a casa seva, perquè això de primer estar en política, després deixar-ho ara tornar-hi, li donen suport a casa? A veure, penso que si algú diu que en casa estan contents tots, mentís. Òbviament jo en casa, en aquell moment, al principi, doncs, des comentàvem, tenia 31 anys, la meva filla tenia 4, 6, 5 anys. Me recordo que la meva dona l'altre dia me comentava que la meva filla deia que el papà ja no ve. Claro, si estàs en l'Ajuntament, ells estan al col·legi, tu acabes a les 3, 3 i mitja o 4 de la tarda, després a les 5 te'n tornaves al despatx, quan a nit tenies comissions informatives, quan tornaves a casa estàvem dormint, doncs, bueno, això ja no se dona ara. Però la meva filla té 24, un fill ne té 18. Vull dir, ja no se tracta de que el tema familiar dels crios menuts, òbviament, la meva dona sí que sap el que és, però m'apoya, perquè sap que m'agrada, i, bueno, sé que a nivell familiar l'apoyo està, no? Però, com diria, és una situació distinta a quan tens crios menuts, és una altra cosa. A nivell laboral, doncs, òbviament, com diria antes també, doncs, antes estava en el despatx a soles. Ara estic en un despatx col·lectiu, som 5 abogats, la meva filla està fent pràctiques en el despatx. Què és el que vol dir això? Vol dir que els meus companys, que els tinc que agrair, me permetixen la possibilitat de dedicar part del temps que tenia que estar al despatx, ells el tindran que assumir ells a fer la tasca del que comentàvem antes de la gestió pública. No obstant, mai plantejat el deixar-me el despatx, vull dir, òbviament, quan estàs en un puesto com un despatx o com si fos una oficina tècnica, existeix una sèrie d'incompatibilitats que, òbviament, n'hi ha que respectar-les i, per suposo, mai se podrà fer coses que siguin incompatibles, no? Però jo la meva professió no l'abandono. Una cosa és que tinguis una màxima dedicació, inclús una dedicació exclusiva, és que me ho plantejo, però jo el meu despatx no me'l deixo. La meva professió, els meus clients, òbviament la política no és per tota la vida, jo tinc que conservar això i no hi ha res incompatible que jo pugui estar fent coses en les empreses que portes o en temes contractuals o en temes judicials o el que sigui. I des del punt de vista familiar ho hem parlat, des del punt de vista professional també, i des del punt de vista personal, a veure, penso que hi ha moments en la vida on dius, hi ha un tren, no? Se diu normalment, tens que agarrar-lo o no agarrar-lo. Jo m'ho vaig sopesar i m'ha primat més el que parlàvem abans també, el de la droga, que és el tema de la política o la gestió municipal, no? I estic il·lusionat en poder fer coses. Penso que les coses se poden fer bé, se poden fer distintes a com s'han pogut fer. No estic en absolut criticant res del que s'ha fet, cada un té una concepció de fer les coses. Jo soc una persona que m'agrada aplicar molt els criteris professionals i empresarials a el que és la institució pública i penso que el que hi ha que fer és ficar les bases perquè un ajuntament funcioni com un rellotge. Tenim una gran sort, tenim uns funcionaris que són molt bons. Hi ha molts bons funcionaris en l'Ajuntament de Benicarló, gent molt implicada en Benicarló, gent que vol que les coses s'acceptin bé.
Lo que pasa és que n'hi ha que incentivar-los i estimular-los perquè això se paguen un poc mentre dure el teu mandat, no? Que se paguen partícips de lo que és el projecte que tu tens, que el disfruten, que no, que sentis que estan també integrats, perquè realment quan se fa algo no és que el faiga el responsable polític de turno, ho està fent un equip. Ja no, perquè sinó un equip tècnic i humà que hi ha detrás, que són els que hi ha que reconeixes, i mai se'l reconeix aquest favor. Sempre se parla dels funcionaris. Jo tinc un grandíssim respecte als funcionaris. I un ajuntament seria incongruent algú que diguera que a ell no li fan falta els funcionaris. És que tenen que formar part del teu projecte. No? I penso que hi ha que crear un clima ideal perquè aquests instruments, aquestes eines que tens, que funcionen. I per part meva trataré que s'establisca la màxima col·laboració perquè tots aquests elements, els tècnics i els de gestió, funcionen i ens porten a poder aquests projectes acabar-los i fer-los bé. Molt bé. Senyor Juan Antonio Mañá, candidat del PP a l'alcaldia Benicarló, tot un plaer haver pogut compartir aquesta estoneta. El plaer ha sigut meu. Conèixer-lo una mica més de prop, també les seues línies, els seus projectes, les seues inquietuds. Estarem en contacte. Fins a la propera. Quan vulgueu. I bona tarda. Igualment.